Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Avui us parlarem d'un programa d'educació sexual als centres educatius de la Cerdanya. Jugarem amb les paraules des de la capital de la Noguera i des del Segrià parlarem d'una problemàtica que tenim des de fa molts anys, l'arribada de temporers. Comencem. Som com som. Aquest és el nom del programa que s'ha impulsat aquest curs als centres educatius de Cerdanya per tal de treballar entre els joves la sexualitat i l'afectivitat. Dues qüestions sovint amb poca presència a les aules o molt esporàdica. Avui serem en una de les sessions amb els alumnes de primer d'ESO de l'Institut Pere Borrell de Puigcerdà. Avui al Connecta Lleida Pirineus jugarem amb paraules. Ho farem dins del cicle de conferències Hem de Parlar, que es realitza aquí a la Paeria de Balaguer i que s'organitza conjuntament amb el Servei Educatiu de la Noguera. L'1 de juny s'habilitarà el pavelló dels Camps Elisis per acollir temporers. Però ja fa setmanes i dies que en van arribant i es troben que no tenen cap lloc on quedar-se. Avui us expliquem la història d'un lloc que s'ha convertit per acollir temporers, la parròquia de Sant Ignasi. Ja coneixeu els tres temes que tractarem avui al programa i comencem parlant de la sexualitat i l'afectivitat, que són i formen part de la nostra naturalesa i la nostra manera de relacionar-los. Però, en canvi, sempre s'ha tendit a parlar-ne poc o de manera superficial. A les escoles, mica en mica, però molt de mica en mica, es treballa per canviar aquesta situació i un exemple és el que s'està fent als centres educatius de la Cerdanya. I ens ho explica ara mateix en Jofre. Jofre, bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda, Maribí. Molt bé. Mira, doncs sí, es tracta d'aquest programa que es diu Som com Som, que s'ha iniciat aquest curs als centres educatius de Cerdanya, però que no només s'adreça als joves, sinó que també va dirigit a les famílies i als professors, que també reben formació, i l'objectiu és aquest, tractar la sexualitat, l'educació sobre la sexualitat i la manera com ens comportem en relació a aquesta qüestió d'una manera oberta i que no quedi relegada només la formació que rebem sobre això a l'àmbit d'internet, com sovint passa molts cops, i que queda potser fora de control o és una informació una mica pobra la que acabem rebent. De fet, per posar-t'ho amb alguna dada, perquè vegis com una mica la manca d'informació que hi ha sobre aquesta qüestió entre els joves, segons un estudi recent de Save the Children, de l'entitat, els joves d'entre 13 i 17 anys només s'havien rebut més de la meitat, entre 1 i 4 hores de formació sobre aquesta qüestió en els últims 2 anys. I dels que reben formació sobre això, un 30% deia que l'única font d'informació que tenien era la pornografia. De fet, Maribí, també preguntar-te tu, perquè això també al final és una cosa que també hi hem passat, no sé si en el teu cas va rebre formació sobre aquesta qüestió, la teva joventut. Imagina't, si vosaltres, molt més joves, i els nens d'avui en dia, doncs imagineu-vos a la dècada dels 80-90, doncs no, molt, molt justeta, molt justa. I en el meu cas també recordo poca, sí que se centra molts cops en la part més biològica, menys en l'afectiva, i de fet, per posar-te també una anècdota, jo recordo preguntar als meus pares un dia, potser de les primeres preguntes sobre això, què era la revista Playboy, perquè ho havia sentit a dir per part d'uns companys i no sabia res més sobre la qüestió. I de fet és això, les amistats i també internet continuen sent les principals fonts d'informació sobre aquest tema entre molts joves, i l'objectiu és donar més eines que no siguin només aquestes, i també tenir un judici més crític a l'hora d'avaluar aquestes eines que tenim. Els joves que tenim ens deien això, Maribí, perquè els comencem escoltant. Arlet, què us han estat explicant fins ara? Doncs, primer, pues, la part de relacions sexuals i tot, bueno, de sentir-se bé amb el seu cos així, i també doncs la part d'amistats tòxiques o gent que et pugui baixar l'autoestima o que et puguin fer mal, i que en aquesta edat de l'adolescència pues, és important saber coses així, perquè de vegades pues, ens pot afectar o no saber bé com fer les coses. Són qüestions que ja havíeu tractat en altres àmbits o us ha vingut una mica de nou? Sí que alguna part, bueno, ho sabíem, o en altres
assignatures pues, alguna cosa havíem fet, com les relacions sexuals o així, però sí que és veritat que va bé com recordar-ho, perquè amb el tema aquest de l'autoestima o aquesta edat que pues, tindrà amics o coses així, doncs és important recordar-ho. Merci, Arlet, per comentar-nos, et deixem seguir aquí atenta. Parlarem també amb el Joan. Joan, hola, bona tarda. Comenta'ns alguna cosa que, heu comentat que t'hagi creat especialment l'atenció o que no tinguessis prou present i que volguessis allò compartir? No sé. Algun exemple de quins punts heu comentat així en general o en quines qüestions has participat tu també? Lo de la sexualitat Perquè a classe el tema de sexualitat, la reproducció, són temes que ja havíeu treballat molt sovint o no tant? Sí, a vegades, una mica. I fora de l'aula també són temes de comentar a vegades o inclús per internet allò que veus coses o tampoc més? Sí, hi ha vegades que comentem amb els amics això de sexualitat. Homosexuals, heterosexuals i coses així. I creus que han sigut útils una mica el que us han anat explicant o de quina manera creus que et pot servir a tu? Sí, per exemple, això de dir els comentaris a una altra persona, pensar i per no fer-li mal. Per exemple, ets un gay o no sé què, puc pensar i dir-li perdona, saps què? I no dir-li coses així. Gràcies per compartir-ho, Joan, i avançarem ara cap aquí per parlar també amb unes de les formadores que han vingut, interrompent una mica aquesta sessió que està ja a punt d'acabar-se. Parlarem en primer lloc amb l'Eli, que està aquí. Perdoneu que tallem, eh? Eli, què heu estat comentant mitjà en aquesta sessió? Doncs mira, hem estat parlant en una primera part, d'una part més biològica, no, sobre la sexualitat, les relacions sexuals, i bueno, i ara en aquesta segona part el que estem fent és parlar una miqueta més sobre la identitat, sobre diferents aspectes que a ells els hi preocupen, sobretot en aquesta edat en què estan com explorant doncs tot una mica, no? Clar, perquè tot això forma part d'aquest programa, el Som com Som, que una mica de quina manera vol abordar tot aquest tema de la sexualitat i què hi aporta de nou a l'hora de tractar aquestes qüestions. Doncs mira, sobretot d'una manera molt participativa, que el jove i la jove pugui participar, pugui opinar i pugui preguntar tot el que vulgui i necessiti, que se senti còmode en aquest espai, que a vegades els hi fa falta. A vegades també doncs, aportar informació que els hi vagi bé, que els faci sentir bé, que vegin que no són bitxos raros ni res, sinó que hi ha moltes persones com ells que està bé el que senten i que, bueno, que estan en una edat d'exploració i necessiten doncs, això, que algú els doni un petit suport per resoldre aquests dubtes. Això ho esteu fent ara a primer d'ESO, però s'està fent a totes les edats, no? Ara ho estem fent a primer d'ESO i la propera setmana ho portarem a tercer d'ESO. I clar, la idea d'aquest programa també és implicar una mica a tothom, no? Que no només siguin allò, sessions esporàdiques, sinó que hi hagi un enfocament transversal, no? Com es tradueix això? Exacte, això el que fem és un treball multidisciplinar, vale? On hi ha diferents professionals. Jo pertany a l'àrea de joventut, però hi ha doncs, les serveis socials, des de les llevadores de l'hospital, psicòlegs, l'institut, les orientadores de l'institut i bueno, molts diferents agents que formen part d'aquest projecte. És multidisciplinar. Gràcies, Eli. I parlarem també amb la Roser d'aquí al centre. Roser, bona tarda. Bona tarda. Roser, com a docents també heu rebut una part de formació, sí, no? Que sí. també era necessària, creieu? Sí, sempre està bé poder rebre una part de formació, ja que són temes que potser si no aprofunditzes una mica en tot plegat, no? Doncs et poden quedar coses que, bueno, que et costin de gestionar, no? Per tant, tota la formació que hem rebut per part dels professionals ha estat molt benvinguda pel centre i per tots els companys. I clar, perquè són qüestions a més que potser tradicionalment s'enfoquen molt centrades en la reproducció, en la part més biològica o la prevenció de riscos, però que s'aprofundeix més potser en altres temes, no? Sí, perquè la vessant més sobre l'efectivitat, sobre com ens relacionem, sobre no, més l'entorn, no? que la pressió social que comentàvem fa un moment, doncs tot això també té un joc molt important en el que són les relacions de la vida, no?
i per tant, bueno, creiem. Entre nois i noies també és diferent, no? Una mica com ho perceben ells. Exacte, sí, sí, entre nois i noies és molt diferent, i a més, avui en dia, no?, el tema de les xarxes socials, internet, arriba una informació que a vegades queda una mica com desbiaixada, no?, i aquesta pot provocar a vegades fins i tot desinformació, i fins i tot pot provocar que en alguns casos hi haguin idees mal concebudes, no? Per tant, sí, sí, tot això, que tots aquests espais que permetin que puguin compartir i tenir dubte i resoldre dubtes, doncs tot això penso que els ajudarà en el dia de demà. Molt bé, doncs gràcies a les dues per comentar-nos-ho i ja veiem aquestes sessions que continuen i que d'alguna manera volen trencar els tabús que encara hi ha sobre totes aquestes qüestions. És un procés lent que comença en els centres educatius però que implica en moltes parts i que amb sessions com aquesta doncs es fa avançar cap a aquesta direcció d'estendre una mica l'educació sexual, l'afectivitat i normalitzar-la en totes les edats. Molt interessant aquest tipus de tallers que es fan a les escoles de la Cerdanya. Esperem que això també es pugui expandir a la resta del territori. Ens n'anem ara mateix fins a Balaguer, perquè com podem millorar les habilitats orals dels infants entre 0 i 7 anys? Doncs aquesta pregunta s'intenta respondre d'aquí a no res, a les 7 de la tarda, a la Paeria de Balaguer, en un cicle de conferències que organitza el Consistori i el Servei Educatiu de la Noguera. Miquel Àngel Daviu s'hi troba ara mateix en aquest moment, molt a prop i sobretot a uns minuts per començar aquest cicle i per fer-nos un avanç, Miqui, quina és la situació i el per què d'aquest tipus de cicle i de conferències? Exacte, Maribi, ens trobem a la sala d'actes, que és on se donaran doncs, aquest cicle de conferències que comença avui amb Juguem amb les paraules. És un cicle que forma part del pla de dinàmica del pla educatiu de l'entorn, que també explicarem el que és. I la primera conferència doncs, la tenim al nostre costat just abans de començar aquesta ponència. Els pares i els docents ja estan arribant. Ella és l'Anna Llanés. Anna, moltes gràcies abans que res per dedicar-nos uns minuts abans de començar aquesta conferència. Una conferència que parlarem de paraules, però explica'ns una mica què es pot fer per millorar el llenguatge dels infants, que és bàsicament del que anirà la conferència d'avui? Bueno, els infants, i una de les coses que sí que deixo clares és que els infants tenen la gran sort i tenen la gran facilitat per aprendre les coses sense massa esforç. Llavors, una miqueta parlaré de com en el nostre dia a dia podem omplir de paraules i acabar de fer que aquest llenguatge sigui molt més ric del que ja seria el llenguatge dels infants. Molts cops els que som pares tenim tendència a comparar i no sabem quan un infant té que dir unes paraules, quan li té que dir unes altres, quan estructura les fases. Quines fases hi hauria d'oralitat dintre d'això, dels nostres fills i filles? Jo a la xerrada he marcat sobretot dues etapes com a molt clares. La primera, que és on els nens estan aprenent i estan absorbint, que és dels 0 als 2 anys aproximadament, i després a partir dels 2 anys el llenguatge agafa, entra com en una carrera de fons i es va omplint a molta velocitat. És veritat que hi ha nens que van més ràpid, hi ha nens que van més a poc, però bueno, normalment les dues fases són de 0 als 2 i dels 2 cap endavant. El títol de la ponència és Juguem amb les paraules. Entenc que hi haurà trucs, hi haurà tècniques, hi haurà jocs, no? Doncs per fomentar aquesta oralitat amb els infants. Ens els explicaràs, ens en pots avançar algun? Hi ha sobretot estratègies. Després també parlarem una miqueta del joc, perquè el joc és una de les parts més importants de la vida dels infants i és una font d'aprenentatge. I després també parlaré una miqueta dels contes, que és com nosaltres, els adults, a través d'una activitat com a més guiada, els podem acabar d'acompanyar. No són trucs ni és màgia, és el dia a dia i l'expressaré i l'explicaré i segurament és el que ja moltes famílies fan a casa. És el dia a dia i comentaves que moltes famílies fan a casa, però no sé si vosaltres com a professionals teniu la sensació de que molts cops aquest tipus d'aprenentatges els fiem una mica massa a les escoles i les famílies ens hi haurien d'involucrar massa, us hi heu trobat, com ho veieu? És veritat que les escoles ens ajuden en moltes coses, perquè les escoles primer ens ajuden en la nostra conciliació laboral, és a dir, és el primer punt, i després que hi ha uns professionals molt ben qualificats que també ajuden moltíssim als infants. Jo sempre dic que les escoles són importants i que fan una tasca que és genial, però és veritat que els pares també hem de tindre una implicació i una part activa, perquè al cap i a la fi hi ha una educació escolar que sí que entra, però hi ha una educació familiar que és molt important i que podem ensenyar unes coses que a l'escola no es poden ensenyar. Entenc que forma part d'aquests trucs, d'aquestes estratègies que comentaves. Ho comentàvem fora de càmera, molts cops els que són pares primerencs, per dir-ho així, tendim a infantilitzar el vocabulari amb els nostres nens, amb els nostres fills i filles. Ho fem bé, això, Anna?
clar, no hi ha un bé ni un malament, sempre és ho fem com podem, i això penso que s'ha de respectar molt, perquè les famílies a vegades saben el que saben. Sí que és veritat que infantilitzar el llenguatge en alguns moments està bé, sobretot amb aquesta edat dels 0 als 2 anys, que és tot com a molt tendre i tot. Després, a mesura que es van fent grans, podem infantilitzar en el sentit de tenir el respecte perquè són infants i no els hem de fer créixer abans d'hora, però és veritat que el llenguatge ha de ser el més natural possible. En el context actual, Anna, en el context de pandèmia, en què hi ha hagut moltes mascaretes a les escoles, en què els nens no han vist doncs, com gesticulaven els seus referents, en un context on també s'ha tallat una mica la vida social dels nostres fills i filles, ha afectat a l'oralitat dels nois? Ha afectat sobretot, ja no tant a l'oralitat, ja no tant al llenguatge, sinó sí que els ha tocat viure unes situacions socials i familiars com a bastant complexes. Hi ha hagut famílies que han tingut la gran mala sort de perdre algú, de tindre familiars hospitalitzats. Això fa que t'alteri molt el dia a dia, fa que no puguis estar amb els teus fills plenament i sí que ha acabat afectant el llenguatge familiar. És veritat que els nens que tenen dificultats de parla que probablement els haguessin tingut igualment, s'han vist més afectats perquè s'ha agreujat una miqueta la situació. I un altre aspecte que et volia comentar, Anna, i amb aquesta pregunta acabo, és les pantalles. Parlem del context, s'afecta. No sé si les pantalles també afecten amb aquest tipus, amb l'àmbit de l'oralitat, i t'ho comento perquè justament la setmana que ve tindrem una conferència sobre pantalles dintre d'aquest mateix cicle. Jo crec que això l'Elisenda us ho explicarà molt més bé que jo. Sí que és veritat que és com tot. Totes les coses, amb certa mesura, en podem treure una part positiva i una part negativa. És veritat que jo, i potser ja és una opinió com a més personal, abans dels 2 anys no en soc gens partidària que hi hagi cap pantalla pel voltant d'un infant. Moltes gràcies, Anna, que vagi molt bé la conferència. Justament comentàvem les pantalles perquè serà la següent conferència que es realitzarà dintre d'aquest cicle, un cicle que s'ha organitzat des del Servei Educatiu de la Noguera i també des de la Paeria de Balaguer dins del Pla Educatiu de l'Entorn. Laura, explica'ns una mica què és aquest pla i què és el que preteneu amb aquest pla. Bé, el Pla Educatiu d'Entorn és una proposta educativa que vol ser comunitària i vol ser integral. És una proposta que, a més, és innovadora i el que vol, sobretot, és que tots els agents educatius i les famílies, alumnat, la mateixa comunitat, la ciutat, funcionem tant en xarxa com sigui possible per ensenyar i donar les majors oportunitats educatives a tot l'alumnat. Sobretot, fent especial incidència, que no només, però sí, fent especial incidència a aquells nens i nenes de vegades que pertanyen a famílies més vulnerables i que tenen més difícil doncs, tot el tema d'accés a la cultura, la música, activitats fora de l'escola, a conèixer, a part de l'escola també, altres activitats del dia a dia que eduquen. Què important és fer xarxa i què important també és involucrar les famílies en aquest tipus d'aprenentatge i d'aquests àmbits educatius, no? Sí, és que les famílies... Ara amb aquesta connexió, Miqui, no t'estem escoltant ni a tu ni a la Laura i us agraïm moltíssim que avui ens parleu d'aquest cicle que comença avui mateix. Moltes gràcies, fins demà. El que fem ara mateix nosaltres és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió. Ens està esperant Núria Sirvent per fer-nos l'abans de les notícies més destacades de la jornada. Núria, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Avui al Notícies Lleida us descobrirem que hi ha sota la plaça de la Sardana el turó de la Seu Vella, just on s'hi ubica l'aparcament del conjunt monumental. És un espai de grans dimensions que mai fins ara havia estat vist pels ciutadans de peu i que, en breu, serà visitable. També parlarem de les conclusions de la Fundació ICG per fer de Lleida una ciutat competitiva i escoltarem en primícia la valoració de Pereira sobre la temporada de Lleida que busca un substitut per Gabri. Aquestes i altres notícies d'actualitat a partir de 9:15 del vespre. Us fem una proposta cultural per aquest cap de setmana. Us parlem de la segona edició del Festival Treu Banya, un festival d'arts escèniques que compta amb diferents disciplines artístiques com són el teatre, el circ i la màgia a Torrefarrera, ideada per a públic familiar i es realitzarà durant el dissabte i el diumenge, com us dèiem, aquí al costat, a Torrefarrera. Mm.
Lleida es troba a poques setmanes per donar el tret de sortida a l'acollida del préssec, una campanya de les pitjors dels darrers anys en la que s'augura que la pèrdua és d'un 70% de la producció. Un altre problema, però aquest ja és habitual, és la campanya de la fruita que se suma a totes les adversitats d'enguany. És la gestió de les persones que arriben al nostre territori a la recerca de feina al camp. A Lleida, al mes de maig, ja hi comencen a arribar alguns treballadors que a l'espera que obrin els espais cedits per l'Ajuntament i com a mesura d'emergència, s'allotgen en una parròquia de la ciutat i en Josep Cambrai està ara mateix allà. Josep, bona tarda. Quina és la situació? Sí, com bé deies, estem a la parròquia de Sant Ignasi. Ara mateix estem a la Consigna, que és una de les primeres sales on venen aquests temporers. Aquí ja se'ls dona moltes coses necessàries per a poder estar aquí i per a poder tenir tot el necessari. Per exemple, aquest kit, un kit d'higiene cedit per Creu Roja, amb el seu paper de vàter, tovalloles, xancletes... Tenen aquí per a deixar les seves pertinences i la seva roba bruta, que després se l'emporta a un servei de bugaderia de Càritas. Aquí també se'ls dona un sac per dormir, coixins... Llavors, aquesta, la consigna, la primera habitació on ho recullen tot, i ara us ensenyarem una de les sales que s'ha habilitat com a habitació. A part, tenen totes les coses necessàries. Tenen lavabo, tenen dutxes, tenen menjador... I... És el tercer any ja que s'habilita aquest espai per a temporers. No és així? Bona tarda. Sí, molt bona tarda. Què és el que oferiu? Ja he dit més o menys que tenen totes les coses bàsiques, però què és el que oferiu aquí des de la parròquia? Sí, el més important és oferir un lloc segur, tranquil, on recuperar-se, on poder dormir tranquil·lament, i això és molt important perquè el temps és molt variable, hi ha hagut molta calor, hi ha hagut aquestes gotes de pluja. Després un lloc d'higiene, una dutxa s'agraeix moltíssim i també les persones que venen a la ciutat no troben un lloc on poder-se dutxar. I després, aquells serveis també bàsics, com heu vist, la consigna i la bugaderia, doncs també el que és el menjador, que tenen tots els àpats del dia, perquè aquí esmorzen i sopen, però la Fundació Jericó també els ofereix sopar. I com va sorgir la idea de transformar aquí la parròquia? Perquè això va ser durant la pandèmia. A què va venir? Va ser molt bonic perquè el primer any de pandèmia la parròquia estava tancada, va haver com aquesta arribada de persones que estaven a la ciutat doncs, sense tenir un lloc on poder dormir i els jesuïtes més grans de casa preguntant-se doncs, què podien fer tenint la parròquia buida i tenint les persones dormint al carrer. I llavors és quan vam dir doncs, només podem fer una cosa, no? que és obrir la parròquia. Té una cabuda de 11 persones, això. Sí. Cada any ha sigut el mateix, heu anat canviant maneres de fer. Sí, o sigui, ens hauria agradat acollir molta més gent, però és veritat que el tema de la pandèmia ens va fer ser molt curosos amb el tema de les distàncies i poder guardar doncs, el mínim de seguretat. I hem mantingut també aquest nombre doncs, perquè al final el servei de menjador, dutxa i que podem oferir un lloc així de caliu t'ajuda que doncs, aquestes poques persones que hi siguin. No? De cara a pròxims anys, voleu seguir oferint aquest servei o ja ho voleu deixar? La resposta és contundent. No volem seguir perquè ens agradaria que a Lleida doncs, hi hagués serveis no? per a totes les persones, ja sigui persones sense llar o persones que venen a la temporada de fruita, però també ens agradaria molt que la ciutadania de Lleida sensibilitzés i demanés també que hi hagués aquests espais a la nostra ciutat. O sigui, ho feu perquè oferiu una cosa essencial que veieu que fa falta. Però voldríeu que no fes falta i no haver-ho d'oferir, oi? Evidentment, o sigui, estem parlant de números alts per la ciutat de Lleida. A l'hivern són 85 persones que estan dormint al Pla Iglú, als pavillons de les fires. Aquests últims anys també al pavelló de la fira, a l'estiu, han dormit 130-140 persones. Per tant, és una realitat que a la ciutat de Lleida ens falten equipaments on la gent pugui estar bé. I ara oferireu aquest servei fins que donin el servei del pavelló ara al juliol, oi? Sí, sí, la campanya malauradament per l'Ajuntament comença l'1 de juny, però tots sabem que la collita, l'aclariment i el treball del camp comença molt abans, no? I per tant, ja des de fa molt temps que les persones estan arribant a la ciutat i no es troben un lloc, ja no per dormir, sinó per dutxar-se o per poder arribar a menjar. Doncs moltes gràcies, Roger. I ara voldria parlar amb el Llibert, vine cap aquí, Llibert. Com col·labora la vostra plataforma en tot aquest pla d'acollida?
Pues fruit amb justícia social, una mica el que fem és acompanyament i atenció en les vulneracions de drets que puguin patir aquestes persones, ja des de la desatenció de les administracions en clau, no?, d'haver de veure's obligades a dormir al carrer, com vulneracions de drets que puguin patir al conveni, com a vegades aquestes barreres idiomàtiques, no?, de no poder llegir la nòmina, no saber tota la informació, doncs nosaltres hi mirem d'acompanyar i sobretot el que fem és empènyer perquè l'administració, no?, i els empresaris agrícoles compleixin al màxim i garanteixin la màxima dignitat d'aquestes persones. Perquè no haurien de fer falta, no?, espais que es transformessin com aquest per a donar cabuda a aquestes persones que venen a treballar a la nostra terra, sinó que ja hi hauria d'haver espais públics que els acollissin. Clar, d'entrada ja el conveni laboral marca que si la persona està treballant és l'empleador o el contractador qui li ha de garantir l'allotjament, no? I les que estan en recerca de feina és l'administració qui li ha de, no?, oferir aquest allotjament. Llavors nosaltres el que veiem és que en 30 anys no hem sigut capaços com a país o com a ciutat de poder, no?, abordar aquesta situació. I l'altra cosa és que és una de les campanyes més importants de la fruita d'arreu d'Europa, és la de les que té més producció i per tant el que demanem és que això no sigui una cosa únicament de Lleida ciutat o únicament de Ponent i les comarques d'aquí, sinó que s'entomi també, no?, per part del govern de la Generalitat. Aquest any es trobaran amb problemes, potser molts d'aquests temporers, perquè clar, amb la baixada de producció, amb les gelades, amb els cops de calor, hi hauran menys llocs de feina. Llavors potser hi hauran molts dels que venen aquí que es trobaran que no aconsegueixen treballar. Clar, hi haurà molta més gent amb recerca de feina, no? I nosaltres el que estem veient és que amb aquests plans que s'estan negociant d'ajudes, per exemple, als pagesos i tal, normalment hi trobem a faltar aquest component més humà de què farem amb les persones que vindran aquí i quines solucions podran tenir. De moment no estem trobant una resposta per part de l'administració que estigui a l'alçada. També és cert que aquest any, sabent el context que hi ha, està arribant menys gent, però bueno, encara queda molta campanya per fer i trobem a faltar, no?, una mica que l'administració fiqui més eines per poder abordar la situació. Doncs moltes gràcies, Llibert. I ja heu sentit, mira, ara us ensenyem per acabar també una de les altres sales, aquest menjador, i esperem que es pugui donar feina a tots aquests temporers que arribaran, tot i la davallada de la producció que hi ha hagut aquests últims mesos. Gràcies, Josep, per portar-nos a aquesta realitat, que també l'hem de fer visible. Fins demà, que vagi bé. En el cielo de la boca és una cançó que s'enganxa amb les veus de Raiden i Álvaro de Luna. Amb ells posem el punt final avui al programa. Fins demà. Ya se va sin rem, la idea contra la pared, otro más quien da la vez, la sangre brota. Ya lo sé que dolerá, que mal sabes saber perder, te va a comer la mierda por el ansia idiota. Esclavos del que dirán, de la teoría de la novedad, porque ese afán de joderlo todo. Porque ese afán, ahora di que es el final, que lo que no dices será por mi bien. Por mi bien, por ti, ya se verá. En el cielo de la boca se me clavan tus palabras sin decir. En la jaula de la tuya alguien clama y se parece a mí. Y aún así, todo lo que suena, suena a ti. La canción donde no quiero estar, esa frase que no quiero oír.